dia, soc Carles Martí i em presento les primeres de Compromís per Paterna. Paterna necessita un canvi. Els últims governants que hem tingut s'han dedicat a afavorir els seus amics i a les grans empreses, oblidant a la gent del poble. Des de Compromís estem preparats per a donar-li la volta a les polítiques municipals, per tal de poder tornar-li a la gent la seva dignitat. Per tot això, vos demano el suport a la meva candidatura, per a que puga formar part d'aquest gran projecte. Moltes gràcies.